Hola, molt bona vesprada. Un dia més, saludem des de les instal·lacions de l'hotel RH Bairena, així en primera línia de la platja de Gandia. Estem en un punt d'ací de la terrassa, de la magnífica terrassa, on disposen de piscina, però nosaltres estem ací perquè, ací veuen darrere de mi, a professorat de Institut Ausias Mar de Gandia i de dos centres escolars europeus, un de Finlàndia i un altre de Polònia. Esa és la combinació perfecta, Finlàndia, Polònia i Gandia, en aquest cas, els tres centres, inclòs l'Institut Ausias Mar de Gandia, estan participant d'un projecte d'intercanvi cultural a nivell europeu, amb fons europeus, per a intercanviar experiències de tot tipus. Durant aquesta setmana, els professorat de Finlàndia i de Polònia estan ací a Gandia per a establir la ruta de treball junt al professorat de l'Institut Ausias Mar, que per allà més endavant es començarà l'intercanvi que inclou a l'alumnat de secundària. Així és que parlem de formació, parlem de cultura, parlem d'educació i parlem d'intercanvi d'experiències en l'àmbit escolar. Ací, al magazín de Telesafor. Anem a parlar d'aquest projecte que implica l'Institut de Gandia, Ausias Mar, que espera que, en definitiva, el que es tracta és de donar, aportar a professorat i alumnat una visió àmplia i en l'àmbit europeu. Per això cal treballar-ho, i és el que estan fent aquesta mateixa setmana el professorat. Millor dit, la setmana passada han estat fent-ho. Nosaltres hem aprofitat l'estada de professorat que venen des de Finlàndia i des de Polònia per a treballar conjuntament amb el professorat de l'Institut Ausias Mar de Gandia. Han estat tota la setmana treballant de valent per a marcar una ruta de treball per a treure profit d'aquest programa Erasmus Plus, que tracta de fomentar les relacions entre diferents països de l'àmbit europeu. Entrem en matèria i parlem amb la directora de l'Institut Ausias Mar de Gandia, Amparo Bataller. Amparo, molt bona vesprada. Bona vesprada. I també s'acompanya, que és qui també té totes les dades d'aquest programa, el coordinador de projectes internacionals Erasmus Plus, Miquel Morell. Miquel, molt bona vesprada. Hola, bona. Bueno, com dèiem, hem aprofitat la setmana en la que esteu, heu rebut el professorat de Finlàndia, de l'Institut de Finlàndia, que participa amb vosaltres, i de l'Institut de Polònia, que participa amb vosaltres. Comenteu-me breument de quin programa europeu estem parlant que ara vos ocupa. De quin programa europeu? Pues el programa europeu en el que estem és un nou programa que és dins de l'acció K2, és un nou programa, el 2-29. L'any passat tot el món participava del 201 i en aquest programa el que ja és mobilitat entre professorat i alumnes. Bàsicament és per intentar moure l'alumnat i per... saps que des del Servei Espanyol per a la Internacionalització dels Centres es treballa per fomentar un poc l'intercanvi de l'alumnat entre altres països europeus. Clar, es tracta de treballar les relacions, que això enriqueix com a persona, no només treballar en l'aula, sinó compartir experiències, que això és més que positiu. Implica professorat i alumnat. Per tant, la setmana en què estan ací, el professorat de Finlàndia i de Polònia, esteu treballant conjuntament, no?, per a marcar unes rutes de treball. Sí, aquesta setmana el que fem és organitzar les visites que després es faran en cadascun dels països. Per a nosaltres el nostre objectiu sempre havia sigut poder arribar a aconseguir aquesta mobilitat dels estudiants, que foren els estudiants els que viatjaren a aquests països per l'experiència que això els pot aportar. I a més, estem parlant, a part com a directora de l'Institut Ausias Mar, suposa que tota una satisfacció pel fet de que sou el primer centre públic de Gandia amb la implantació d'aquest programa en alumnes d'ESO. En alumnes d'ESO sí, sí, en alumnes d'ESO és la primera vegada que es fa Gandia aquest tipus de projecte i sí, la veritat és que estem molt contents perquè a més és el segon any que estem en projectes europeus, vam començar l'any passat amb un K1 que només implicava professorat i arrel dels contactes que vam fer i del professorat que vam conèixer ha nascut aquest projecte K2 que ja inclou l'alumnat i ja seran ells els que podran viatjar. Ese era realment el nostre objectiu des d'un principi perquè l'any passat al participar en una acció en la qual movíem a professorat la intencionalitat era implantar un projecte plurilingüe que és el que tenim arrel, com a conseqüència del projecte de l'any passat dins del centre, on ja des d'aquest any fem les classes en anglès, en un centre públic considerem que és molt important donar l'opció no solament als alumnes
que tinguin l'accés per l'ensenyament privat, sí, de poder disfrutar de classes pues, en una altra llengua. Mm. Conseqüència d'això, pues, vam decidir que també seria molt interessant poder moure ja l'alumnat, que era el nostre objectiu des d'un primer, des d'un començament. I ells encantats, no?, de la vida, de poder participar, sí, sí, en aquesta... Sí, sí, a més estan molt motivats i amb molta gana de fer coses. El primer dia que van vindre les professores al centre, van preparar una presentació, les van dur pel centre, els van mostrar el centre, els van explicar un poc el nostre sistema educatiu i la veritat és que tenien moltes ganes. Sí. M'imagino el comboi que tindran els alumnes, sí, sí, i les alumnes. Realment s'ho han treballat moltíssim, no únicament en el que és la qüestió estètica del centre, van preparar com un tour per dins del centre, uh-huh, i després van estar convidades també a unes sessions que van tindre el professorat i quasi que nosaltres vam estar de banda, no, Amparo? Van ser ells els, sí, que... la veritat és els anfitrions. Sí. Sí, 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 va ser així. Suposo, ahir disfruten els alumnes, però també vosaltres com a professors i professores. Com s'ha establert la dinàmica de treball? Clar, si venen d'ací, suposo que fareu reunions, plantejareu una dinàmica de treball? La veritat és que, bueno, va ser arrel del projecte que vam fer l'any passat quan Amparo estava en Finlàndia, que va contactar en el centre d'allà i va néixer este comens, el brot primer per poder tindre este programa, i a partir d'ahí el que van començar és a mantenir relació amb ells, i ells ja coneixien un altre centre de Polònia, i va ser quan van començar a decidir quines eren les fases del projecte. Hi ha quatre fases diferents perquè en una primera hi hauran tres mobilitats, una per a l'alumnat on es treballarà la interacció social i el diferent encreuament de les tradicions de cada un d'ells, dels diferents països. En una segona... Així tinc exactament, sí, la xulla. Els temes que van a treballar-se són interacció social i cultural, exacte, desenvolupament sostenible i habilitats del segle XXI. Exacte. Són les... Sí, això són. Per tant, tots aquests temes, durant aquesta setmana, no em paro. Estem per les vesprades, el que estem fent és, de matí estan dedicant-se a poder conèixer la ciutat, i per les vesprades estem fent les reunions per poder organitzar què és el que anem a treballar en cadascuna d'aquestes sessions, en cadascun dels països. Mm. Tot això, deixar-ho ben lligat, perquè en la primavera del 2019, l'any que ve, s'anirà a Finlàndia, sí, i en la tardor del 2020 a Polònia, i ja tanqueu vosaltres en la primavera del 2020, és rebre la visita de professors i alumnes finesos i polonesos. Per tant, una combinació perfecta per a compartir experiències i enriquidora, per allò de pues conèixer un poc altres sistemes educatius i compartir tot lo positiu que tenen, en veritat. Saps què passa? Que en aquests projectes únicament es veu el viatge d'arribada i sempre hem pensat que durant tot el projecte, clar, aquests tres mesos de preparació fins que arriba l'eixida, sí, són de treball constant i de comunicació i col·laboració en els altres centres i, clar, és més lluïdor parlar del que és el viatge. Clar. Però tinc per compte que s'utilitzen moltes eines digitals per estar en contactes amb ells, l'alumnat està constantment i periòdicament pues, treballant diferents tipus d'activitats fins que arriba aquest moment final en el qual pues, segurament faran una presentació, un vídeo o diferents activitats que hagin proposat els països anfitrions en aquest cas. Però per això, que som conscients de la importància i que és la base de tot del treball que esteu fent ara, per això volíem que estiguereu així per a compartir i saber un poc com està treballant-se per a que tot acabi en esos viatges. Moltes gràcies, Miquel i Amparo, per introduir-nos a aquesta qüestió, però seguim perquè hem de conèixer, estan així esperant, al professorat de Finlàndia i de Polònia. Volem saber si estan contents, com els han rebut. Volem saber-ho. Nosaltres bueno, pensem que sí que estan contents, que la veritat si és que està tot funcionant molt bé. Sí. El professorat finès ja el coneixíem, ja el vam conèixer el viatge una anterior. Companya i jo del viatge anterior. El professorat polonès l'hem conegut ara, esta setmana, però bé, jo crec que les relacions són bones i ja... Si em permets a mi un segon, perdona, sí, dir-te bien. Abans de que talles, voldríem agrair realment al que és a l'Ajuntament de Gandia, no com a institució, no únicament parlem de persones, efectivament li duvin a treballar moltíssim per donar-nos molt de suport en accions que s'han fet durant tots els matins, perquè han estat totalment acollits per ells, i de fet el dijous, Amparo, què és el que tenen? El dijous ens han preparat un show cooking de fideuà a la Casa de la Marquesa, un poc perquè coneguen també les nostres tradicions.
I bé, crec que és veritat que l'Ajuntament ha fet molt per aquest projecte. Bueno, també. Bueno, pues si te l'adivines, imaginem les facilitats que vos ha donat. Sí. En estos, sobretot, li encanten els projectes internacionals de compartir, sobretot educació i cultura. Moltes gràcies. Moltes gràcies a vosaltres. Seguim, perquè anem a conèixer a la part que està ara de visitants, que són el professorat de l'Institut de Finlàndia i el de Polònia. Doncs bé, seguim amb aquesta qüestió internacional que implica a l'Institut Ausiàs Marc de Gandia. Des de l'Institut Ausiàs Marc de Gandia ens anem a un altre centre escolar, però de Finlàndia, exactament de la localitat d'Espoo. I el nom del centre és Leppävaara Upper Secondary School. És el centre escolar que està participant junt a l'Institut Ausiàs Marc i un altre centre de Polònia en aquest projecte internacional d'intercanvi plurilingüe experimental que està desenvolupant-se durant aquest curs i el pròxim. Àngels Rosselló, amb nosaltres, professora de l'Ausiàs Marc. Àngels, bona vesprada. Hola, bona vesprada. Bueno, estàs així per ajudar-nos un poc també a la traducció amb aquestes dues professores, que elles són Elena Haranen i Anna Maria Hivarinen Anderson. Buenas tardes. Buenas tardes. Bueno, voldríem saber com està sent l'experiència durant aquesta setmana en la ciutat de Gandia. Si ja coneixien Gandia, i com està sent l'experiència? So, how is this experience doing now? And did you know Gandia before? Actually, I've been to Spain before, yes, but not in Gandia, not at all. Uh-huh. So this has been a great experience so far for us. We're really, really happy to be here, and we got a very warm welcome. Mm-hmm. Bueno, dice que han estado en España antes, pero no habían estado nunca en Gandia. Que la experiencia está siendo realmente buena y que han tenido una muy buena acogida muy calurosa. Muy calurosa. Experiencia. Okay, I have to say that this has been very interesting days here. We are very interested about your Spanish education system, mm-hmm. and it has been very interesting to hear about it. And this climate, this has been very nice for us. Que están encantadas de la experiencia, el sistema educativo les está gustando mucho y además pues están disfrutando del tiempo que estamos teniendo aquí tan claro. especial en octubre. El tiempo es uno de nuestros principales productos turísticos. Yeah, climate, the weather is one of our main touristic claims. Yes. A fer referència al sistema educatiu que està coneixent, que el Sagrada, sistema educatiu d'ací nostre, es diferencia molt del sistema educatiu que segueixen ells? They are asking if the educational system is very different from Finland to Spain. Some differences, I think so, but many things are common. But maybe Anna Maria says more about it. Yes, well, the school that we work for is an upper secondary school where the pupils are from 15 to 18 years old. L'escola on ells treballen és una escola d'educació secundària superior amb alumnes de 16 fins a 19 anys. And we have matriculation exams at the end of the 3 years that our students are at our school. So that is a big thing that I guess you don't have in Spain. Sí, i al final dels 3 anys tenen els exàmens de matriculation que diuen ells que és paregut a les nostres proves PAU per a entrar a la universitat. Mm-hmm. I suposo que seran conscients de ple de la importància, per això participen, d'aquests projectes que afortunadament també s'apliquen, poden seguir, poden beneficiar-se els alumnes de secundària, no només universitaris, que estàvem acostumats a, quan parlàvem d'Erasmus, Erasmus Universitat. No, ara ja parlem de secundària i tot arribarà, però jo suposo que primària també serà el moment. Però important, no?, que ja en l'edat de secundària se'ls comence a practicar este tipus d'intercanvis. Yeah, as he said that we have heard that Erasmus was only for universitaries, but now there are Erasmus projects also for secondary students. So, do you think it's right. important that they are lowering the age? Yes, absolutely, because of course the students at that age need to learn how to communicate, for instance, in English. It's really, really important to have a collaboration among in Europe.
with different schools and different types of people. Cultural differences are quite vast. So it's really, really good experience for our students. Mm. Absolutely. Everybody needs to get a chance, sí. I think. Sí, diu que hauria de ser obligatori. Sí, tots haurien de tindre l'oportunitat perquè, a més, és molt important per als alumnes tu comunicar-se en anglès i, a més, conèixer diferents cultures amb diferents formes de viure en els diferents països de la Unió Europea. Mm-hmm. Bueno, ja per últim, l'alumnat d'allí suposa que estarà en ganes de que arribi el moment de vindre, perquè en aquest cas estem parlant de Finlàndia i serà el moment de la primavera del 2019. Bueno, ells no venen, aneu vosaltres allí. Sí. I després, en la primavera del 2020, rep la visita d'ells. Sí. Suposa que els alumnes allí ja tindran ganes de que arribi aquesta data, no? Your students are looking forward for your coming here, for your visit here. Well, of course they are. They love Spain. Of course they would like to come here. Everybody wants to come here, so no question about that. Of course. Yes. Sí, estarán encantados de venir. Sí. Están todos deseando venir. Exacto. Una última pregunta. ¿Conoces la Fideuá? Do you know Fideuá? We will today, actually. Sí. So that's coming. We know it in theory, but we haven't tasted yet. Yes. Sí, que la coneixen en teoría, pero que demà van a probarla. De paraula, però ara ja la coneixeran de boqueta. Sí. Perfecte. Sí, sí. Bueno, un plaer. Moltes gràcies. Vaig a veure si vixen de nou de bé els noms. Elena Haranen, Ana Maria Givarrinen Anderson. Thank you. Thank yes, you very much. You pronounced it perfectly. Well done. Àngels, moltes gràcies. A vosaltres. I de Finlàndia a Polònia, perquè es queda a conèixer els professors que estan així participant en aquest projecte internacional conjuntament amb l'Institut Ausiàs Marc de Gandia. I ja saben, anem des de Finlàndia fins a Polònia, exactament fins a la localitat de Częstochowa, que és allà on està el centre Liceum, que és el que participa en aquest projecte internacional conjuntament amb l'altre centre que acabem de conèixer de Finlàndia i l'Institut Ausiàs Marc de la ciutat de Gandia. Doncs bé, continua amb nosaltres, Àngel Rosselló, que la necessitem per aquesta xerradeta, perquè anem a xerrar un poc, a conèixer l'experiència i que es valoren com està sent aquesta estada així durant aquesta setmana en Gandia. La directora del centre Liceum, que és Jabiga Sipa, Xaviga, bienvenida. Buenas y también tardes. Aneta Balasek, que es coordinadora. Buenas tardes. Hola, buenas tardes. Bueno, la primera pregunta, ¿cómo está siendo esta experiencia durante esta semana si a Gandía y si ya conocí en Gandía también? Did you already know Gandía or have you ever been here or and now how is this experience doing? Oh, it's our first time here and we love it so much. It's a beautiful place. We love the sea and also we love the school and you know. Pues que es la primera vez aquí, están encantadas, les encanta la ciudad, el mar y también la escuela. Jabiga, también un poco la seva valoració de esta experiencia. And your experience here? It's my first visit in Gandia too, and I like it very, very much. And there are fantastic people here. You have fantastic teachers and really very, very good students. We had the chance to talk to them, so they are really great. Pues igualmente ens ha dit que li encanta la ciutat, l'escola i que han tingut una molt bona experiència en els nostres alumnes que van tindre l'oportunitat d'estar parlant amb elles quan es van fer la recepció a l'escola i que estan encantades. I en aquest cas la diferència també, el que comentava, hi ha moltes diferències entre el sistema educatiu d'ací de nostre, d'Espanya, i el que segueixen allí en Polònia? Are there differences between the Polish system and the Spanish system? Yes, there are some differences because our school, our upper secondary school lasts for 3 years and here you have a 6-year system. Yes, so this is the main difference. Ells estan en una escola secundària superior, també sols tenen 4 anys d'estudis allí, mentre que així en tenim 6 en total, l'ESO més el batxillerat. There are also some similarities and well, I think the matriculation exams that they have to pass here.
També n'hi ha altres diferències, com els matriculation exams, que són els exàmens al final, que són els que, igual que ens han dit les finlandeses, sí. I, no sé, és la primera experiència que tenen en projecte internacional d'aquest tipus, plurilingüe, o ja han estat altres... in other projects. Did you have former experience in international projects? Yes, our school has experience. We participated in Comenius projects and in Erasmus Plus projects, so we have quite experience. Mm. Sí, hem participat en projectes Comenius, que eren els projectes anteriors als Erasmus Plus, i també en els Erasmus Plus nous. Mm. I també, suposo, és una pregunta òbvia, però per a reflectir un poc les ganes que tenen l'alumnat d'allí, del seu centre, el seu... suposa que encantats i amb un comboi a tope per participar, no, en aquest tipus d'intercanvis. Yeah. And are your students looking forward to coming here to participate in the project? Yes, I think very much. Yes, they're looking forward to coming to your town and, you know, to visit your school. They're very willing to participate in projects like Erasmus Plus, and I think that visiting Spain would be also their dream. Mm-hmm. Sí, que estan encantats de poder vindre, que estan desitjant la majoria dels estudiants. Jo podria dir que sí. Hem estat parlant que ells tenen moltíssims estudiants que voldrien vindre i el problema és triar-ne soles 6 que poden vindre a cada intercanvi. Ah, són 6 en cada intercanvi els que venen. 6 alumnes és que van a vindre. Una llàstima no poder ampliar el número, però és que estem parlant de... depèn de fons europeus, el desenvolupar aquest programa. Exactament. I això limita un poc la capacitat, no?, les places. Exacte. Com a professora d'anglès, Àngels, estem comentant-ho, però voldria que la teua opinió, la teua valoració, jo crec que s'ha tardat molt, no?, en desenvolupar, clar, tot depèn dels organismes oficials, administracions oficials, fons europeus oficials. No s'entén com no s'han posat mans a l'obra abans per a incentivar aquest tipus d'intercanvis, no només en universitaris, sinó ja a més edats més tempranes. Hem d'anar a pressa per a posar-nos a l'altura d'altres països. Sí, jo crec que hem d'anar a pressa, però en els últims anys la veritat és que des de la Unió Europea, des del CEPIE, que és el servei d'internacionalització que tenim així en Espanya, que depèn de la Unió Europea, sí que s'estan destinant molts fons i s'han aprovat enguany moltíssims projectes, tant en escoles de primària com de secundària, per a fer estos intercanvis. Mm. No sols de vegades són intercanvis d'alumnes físics, també es fomenten molt els intercanvis via internet, en videoconferències i en projectes de col·laboració, que no necessàriament implica que els alumnes tinguin que desplaçar-se. Mm-hmm. Clar, el fet de... estem parlant d'alumnes de secundària, mm-hmm. Clar, el tema del moment que hi ha un desplaçament fins a un altre país, són moviments que s'han de tindre molt, molt lligats, sí, i ben, sí, lligats, veritat? Sí, és una gran responsabilitat i ha d'estar tot ben assegurat i... Des del projecte el demanen, des de luego, que complisques en molts requisits i és prou difícil que t'accepten un projecte. Clar, perquè tu coneixes molt bé com es desenvolupa, com es fa realitat un programa plurilingüe d'aquest tipus i saps el que tens entre mans. Bé, nosaltres des de fa molts anys ja fem un intercanvi amb Alemanya, que no arriba a ser un projecte internacional, però sí que és com, diguem, privat, no?, entre un institut, i aleshores sí que fem l'intercanvi d'alumnes i realment pues, és responsabilitat portar alumnes menors d'edat a un altre país, no? Mm. Això per una banda, i per altra banda sí que és veritat que des de tots els organismes oficials ja estan fomentant la internacionalització. De fet, en el nostre institut, enguany estem començant en el programa plurilingüe, alumnes de primer de l'ESO estan començant, este any és el primer any un grup, ha començat a donar les assignatures de matemàtiques, tecnologia, informàtica, en anglès. Uh-huh. I per tant, clar, estos alumnes van a continuar i se suposa que quan arriben a 16 anys podran tindre un nivell d'anglès molt bo. Clar, perquè l'anglès, anava a dir idiomes, però en definitiva, concretament l'anglès, perquè deixi de ser un obstacle a l'hora de trobar un treball, que moltes vegades és el que comentem. Tinc els requisits, però arriba l'últim, nivell avançat d'anglès.
i no puc optar i passes d'aquesta oferta, espera que no arribi, no? A nos, deixa de ser un obstacle. Sí, jo crec que ara els nostres alumnes de secundària arriben molt ben preparats en nivell d'anglès. De fet, quan acaben el segon de batxillerat podrien equiparar-se a un B2 d'anglès, per tant, jo crec que el nivell que tenen és molt bo. I si ja des de més menuts van donant assignatures i expressant-se en anglès, jo crec que arribaran a tindre un molt bon nivell. Bueno, la última pregunta que ja queda, la gastronomia, la fideuà de Gandia. Do you know fideuà? Yes, but we haven't tried it yet. Encara no l'han provat, perquè però havien sentit parlar d'ella. Sí, han sentit parlar d'ella. Did you hear about it? Yes, we did. Però jo crec que estan disfrutant també del menjar. What do you think of Spanish food? Spanish food, it's great. So a lot of seafood, fresh fish, and a lot of vegetables, very good fruits, very ripe fruits, very sweet fruits and juices, so we love it. Sí, les encanta el pescado, sobre todo el marisco, igual que toda la clase de verduras y frutas que tenemos aquí. El peix de la llotja de Gandia, sempre. Del grau de Gandia. Sí, clar, clar. Molt bé, Àngels, moltes gràcies. Suposo que és molt important el treball que esteu fet aquesta setmana perquè quan arribi el moment dels intercanvis, clar, perquè s'ha de tindre una ruta de treball molt definida per aprofitar el temps al màxim, tant així com allà, veritat. Sí, efectivament, així és l'objectiu de la seva visita d'esta setmana, és planificar les altres tres visites que anem a fer i per a que tot estigui coordinat i bé. Perfecte, moltes gràcies. Moltes gràcies, Àngels, a vosaltres. I gràcies per aquesta doble tasca d'explicar-nos el programa i de traduir el que deien les nostres convidades. Aneta i Javiga, thank you. Gràcies. Este és el programa que teníem pensat avui per parlar de l'Institut Ausiàs Mar de Gandia, que està immers de ple en aquest projecte internacional plurilingüe que li du a treballar conjuntament amb dos centres escolars de Polònia i de Finlàndia, tot en benefici del professorat i de l'alumnat. Per la nostra part, no res més. Gràcies per la seva atenció i tornem amb més temes ací al magazín de Telesafor.